del Futbol Club Barcelona. Aviam si té una miqueta més de sort que Frederic Dehu, que no va tenir gaire sort. Sí, sí. Perquè els francesos últimament no han tingut sort a Can Barça. I hem tingut un... Vale. Amb apenes 4 minuts li ha trencat dos cops la cintura. Aquest és Rivaldo, marcat per David Castedo, un exjugador Rivaldo. Aquí veiem... Obrint joc a banda, Luis Enrique enganxat. Que bé, Rivaldo, vaya barret, li acaba de fer a Casquero. Encara Rivaldo, per ras! I pilota amunt. Pablo Alfaro, que es fa un... Rivaldo que no ha agafat la seva posició ni ha jupit, sinó que hem vist la repetició perfectament, que és Pablo Alfaro. Aquí veiem una repetició extraordinària d'aquest barret de Rivaldo. Molt bé, mentrestant, aquí veiem el joc que està momentani provisionalment a part. Pilota que recupera Cristian Ball. En moment el Futbol Club Barcelona, que té la posició de l'esfèrica. I cap a Rockenbach, tocant en curt per Rivaldo, té forat. Acció en aquest cas de la llei de l'avantatge per part de Los Santos Omar Rebadora. Efectivament, és una falta clara. Cap a Rivaldo. Hi ha hagut falta. Perquè Pablo Alfaro és un home duríssim. El genoll, eh? Genoll als ronyons. Sí, sí. Molt bé, ara Sergi, que cau al terra. I recupera l'esfèrica Rivaldo, que s'ha fartat ja d'esperar i d'esperar alguna pilota. Molt bé, Rivaldo, d'un de dos, no pot amb el tercer. Ha recuperat l'esfèrica Casquero. Obrint joc per Gil. Niegus. Ha tallat el mateix Rivaldo. Sembla que té plaça amb una de les... Buscant Overmars, que toca amb el cap. S'emporta, déu-n'hi-do, pilota pel Rivaldo. Es desfà de Casquero, encara Rivaldo, no tenia ulls enrere. Pilota per Rivaldo, en terreny per davant, obrint joc cap a Chloe. Ha sobtat en dues o tres ocasions, esperem doncs que la cosa quedi aquí. Atenció a Rivaldo, ha jugat de libertat. Però continua dient que és molt difícil. Va dintre, no, contra la tanca, pot tornar a intentar-ho Rivaldo, ja amb jugada. Acaba Marc Overmars, pot recuperar Rivaldo. Encara Rivaldo, aguantant la tarascada de Luis Gil. Encara Rivaldo, això... Per la repetició, no sé si ha tocat o no ha tocat genoll, però de tocar genoll... No, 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 molt bé, perfecte. Perfecte, menys mal, perquè ha sigut d'una contundència extraordinària la patada del defensor sevillista. Uf, sense cap tipus de... Rei és l'esfèric enrere i Bonano l'ha agafat sense cap problema. I atenció que Philippe Cocu ha fet l'ajunt molt tard a la defensa. Eren 4 jugadors del Sevilla per 3 defensors del Barça. Molt bé, Tito Bonano. Atenció a Rivaldo, que s'ha desfet de 2. Una bona força física és seguir el defensor en aquesta jugada. Mai, però, perdre l'oportunitat. I què en diuen vostès del que acaben de veure? De com Rivaldo... Continua el partit. Aviam per on sortirà. La combinació amb Rivaldo, perseguit per Pablo Alfaro. Rivaldo que la rifa. Molt bé, amaga la pilota en curt cap a Rivaldo. Oxigenant una miqueta, tocant amb Sergi. Sergi en Rivaldo. Com Luis Enrique o com el que acabes de dir, Philippe Cocu, no? Ha tocat Cristian Ball, bona la passada ara cap a Rivaldo. Ara ha perdut l'esfèrica el brasiler. Cap d'aquelles jugades que ens tenia acostumats. Atenció, arriba l'esfèrica, bona per Club. Veure, però aquest, l'àrbitre assistent, ha tingut opcions de dir-li ara com... Fixa't, fixa't el com... El turmell esquerre. Atenció, llançament de Rivaldo. Atenció, llançament de Rivaldo. Rivaldo, Rivaldo, Rivaldo! Notario a corna, ha buscat l'angle. El cobreix i el porter ha començat marxant, però ha rectificat força bé, eh? Anava a l'escaire, eh? Sí, sí, sí. Anava a l'escaire. Anava a l'escaire. Futbol Club Barcelona, però ens falta el gol. Pilota pel Rivaldo, s'anticipa. Molt bé, Puyol, anticipant-se l'acció. Pilota pel Rivaldo, que la té que baixar. Envoltat de 3 jugadors. Tallat Carles Puyol. Rivaldo. Pilota pel Xavi. Xavi pel Rivaldo. Rivaldo, corre Luis Enrique. Arriba a Xavi, obrint joc per Rivaldo. Rivaldo que busca una altra vegada, buscant a Casquero, falla com una escopeta de fira, recupera Luis Enrique, vinga va, pilota pel Rivaldo, va que sou 4 contra 3, encara Rivaldo, li donarà temps a que arribi lateral, Rivaldo que xutarà des d'aquí, no, amaga, ja està. Juga el Barcelona, Rivaldo, Rivaldo, Saviola, encara Rivaldo, que aguanta l'esfèrica, minut 35, queden 10 minuts. Luis! Intenta la combinació molt bé, Kluivert cap a Rivaldo. Ara Rivaldo que busca la falta per continuar esgarrapant.
ha topat en Kluivert i pilota pel contraatac del Futbol Club Barcelona. Rivaldo, de llançament llarg de Sergi, buscant una altra vegada Rivaldo, que toca amb el cap molt bé. Se'n va Rivaldo i entra Chiovani.